anirem al Museu Egipci i dels faraons ens explicaran com és. Sí, anem-hi! Hola, avui us ensenyarem el Museu Egipci. Avui aprendrem moltes característiques dels egipcis. Teniu ganes d'aprendre? Sí! Sí! Doncs comencem. Aquest museu té més de 300.000 anys. Quina passada! El van construir els egipcis a l'any 1390. Uau! Aquest museu està fet de pedra. Sembla de ferro. Moltes gràcies, hem après molt. Gràcies. Se'n van anar. De camí a casa van passar per la ciutat. Mare, no sabia tantes coses del Museu Egipci. Gràcies per portar-me. De res, filla. Conte contat, aquest conte s'ha acabat.